Els xiquets i les xiquetes van a ser els grans aliats contra la pandèmia. Ho hem dit en tot moment. Risc zero no existeix. Què tal? El Consell ultima tots els preparatius per a que el proper dia 7 de setembre puguen començar les classes amb la màxima normalitat possible. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha destacat que els xiquets seran els principals aliats per a combatre la pandèmia de la Covid-19. Una informació que de seguida els detallarem, però abans comencem amb altres titulars que ens deixa aquest dijous, dia 3 de setembre. Alguns centres educatius ja han reprès la seva activitat. És el cas de l'Escola Infantil de Morella, que ho ha fet amb un període d'adaptació. És a dir, els xiquets aniran incorporant-se a l'escola de manera progressiva. Una empresa alacantina s'ha convertit en notícia en les últimes hores. S'anomena The Good Stamp i està comercialitzant un setxell que té com a objectiu conscienciar als més menuts de la importància de netejar-se les mans. El que recomienda, sobretot en les escoles, és que se les marque i durant tot el que és la jornada que se va exigir, se está exigiendo por parte de educación que los niños se laven 5 veces al día. El objetivo es que cuando terminen la jornada escolar, pues obviamente que no tengan esos restos del virus. El presunto asesí del crim del maleter de València, la parella sentimental de la víctima, ha sigut detès aquest matí a Suïssa quan tractava d'abandonar el país. Com es contàvem, a pocs dies de començar el nou curs escolar, el Consell ha volgut agrair l'esforç que està realitzant tota la comunitat educativa per tal de que el nou curs s'iniciï amb la màxima normalitat i seguretat possible. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha volgut agrair l'esforç de tota la comunitat educativa i dels equips directius dels centres perquè el curs s'iniciï amb la major normalitat i seguretat possible. El president afirma que és impossible la total seguretat, però que s'ha de començar a conviure amb el virus. Risc zero no existeix. I, per tant, és possible, segur, que hi haurà casos de persones que tindran contagis, com ho passarà en el conjunt de la societat. Estem vivint encara en el centre de la pandèmia, es parla d'esta segona onada, que té unes característiques diferents a la primera, però no sabem el que passarà, perquè fins que la ciència no doni la solució, i la donarà, fins a aquest moment hem de conviure, hem de cohabitar amb esta situació tan difícil que ens produeix la pandèmia. En qualsevol cas, en l'àmbit educatiu s'ha fet un sobreesforç. A través del diàleg de tota la comunitat educativa, de tots els sectors, de totes les mirades, agraïment als sindicats, a l'escola concertada també, al conjunt de persones que d'alguna manera han posat per davant l'interès general de xiquets i xiquetes per fer possible un curs essencialment presencial. El cap del Consell assegura que els xiquets seran els principals aliats per combatre la pandèmia. A través de tot aquest aprenentatge que se farà en l'escola, gràcies a aquest treball magnífic que estan fent els mestres, el que ells van aportar a casa, va ser aquest canvi d'hàbits, aquest aprofundiment en un canvi d'hàbits que és necessari per tal de que cada un assumisca la seva pròpia responsabilitat en aquesta causa comuna. I des d'aquesta perspectiva tenim confiança en que a partir també d'aquest curs puguem implementar, impregnar tota la societat d'aquesta autoprotecció que necessitem. Al mateix temps, el conseller d'Educació, Vicent Marsà, ha explicat algunes de les mesures que s'adoptaran per evitar massificacions. El que s'ha intentat primar és que els nostres xiquets i xiquetes, com veieu, s'adapten en funció del centre que tenen, tinguin els plans de contingència, s'adapten a la realitat de cada centre. Per tant, centres com aquest, en el que tenen diferents entrades, utilitzaran les diferents entrades perquè es puguen ser de forma escalonada. L'objectiu principal és intentar evitar les aglomeracions tant de xiquets i xiquetes com de famílies. Per això, aquesta entrada ha de ser tan organitzada i tan pautada. Les primeres setmanes, sobretot la primera setmana, hi haurà molt de treball pedagògic per a assumir les rutines, per a saber quin ha de ser el camí, la rutina de cada xiquet i xiqueta per anar a la seva aula i, evidentment, la disposició diferent de les aules.
hi ha grups estables de convivència, com hem pogut observar en alguna de les aules que hem entrat, en les que no és necessari que hi hagi un metre i mig de distància entre els alumnes, són els alumnes més menudets que no poden respectar aquest metre i mig, i així és evident que és així, si aquells tan menudets no poden fer-ho, per això es fan els grups estables de convivència, i també a la resta, amb metre i mig de distància, com hem pogut veure en els espais alternatius que s'han habilitat. Marçà ha informat també de la contractació de més personal per a garantir l'atenció individualitzada dels xiquets. Pel que fa a la Federació d'Ampes de Castelló, dona el suport a la presencialitat. Tornar als centres ha sigut una de les reivindicacions de FAMPA durant aquests mesos, la qual assegura que és l'única manera de posar fi a la bretxa digital, garantir la igualtat d'oportunitats i la conciliació familiar. La Federació remarca que s'ha de continuar treballant, formant-se i aplicant les noves tecnologies a les aules i a casa. En aquesta línia es refereix a l'escola rural com un agent fonamental per a l'estructura del territori i destaca que encara que hi hagi unitats escolars amb poc alumnat, és necessari el seu manteniment i reforç. Per la seva part, el conseller d'Educació, Vicent Marçà, ha fet una crida a les famílies en matèria de conscienciació per tal que els xiquets complissin les normes de seguretat dins i fora dels centres educatius. És molt important que les famílies, que l'alumnat interioritzen quines són les mesures de protecció, quines són les mesures d'ordenament i d'organització diferents, perquè totes i tots convertim en una oportunitat els centres educatius per a millorar els hàbits fora dels centres educatius. Els centres educatius són espais segurs, són espais molt més segurs, molt més controlats, molt més organitzats que qualsevol espai fora del centre educatiu i, per tant, així és com volem que comenci el nostre curs, amb major seguretat i amb l'agraïment immens a tot el professorat, a totes les mestres, a tot el món educatiu que ha estat deixant-se la pell totes aquestes setmanes, tots aquests mesos, perquè siga possible una qüestió, que és que els nostres xiquets i xiquetes, que és pel que vivim, perquè existim l'educació valenciana, puguen tornar al centre educatiu i puguen seguir avançant en els seus aprenentatges. Alguns centres educatius ja han reprès la seva activitat. És el cas de l'Escola Infantil de Morella, que ho ha fet amb un període d'adaptació. És a dir, els xiquets aniran incorporant-se a l'escola de manera progressiva. L'Escola Infantil de Morella ha començat el curs, on serà protagonista el coronavirus i totes les mesures de seguretat que s'han de prendre, com la desinfecció de calçat o mans, la presa de temperatura i la separació dels infants en aules bambolla. A més, es demana que en l'entrada i sortida només hi hagi un pare per alumne. Són xiquets i xiquetes que han de tocar totes les coses, que ens han de tocar nosaltres hem de tocar ells, tenim que agarrar, els tenim que sentar, els tenim que cuidar, els tenim que netejar, els tenim que donar menjar, però així n'hi ha de tot, hi ha unes quantes normes, com per exemple el de les aules o de les classes bambolla, que es diuen, on els separem. Els més grans, de 2 o 3 anys estan a l'aula, d'un any a 2 anys estan a l'altra aula, i després tenim una aula mixta, perquè enguany l'escola infantil té 3 aules, concedides per la conselleria. D'aquesta manera, primera, perquè som un grup de 42 alumnes, 43 alumnes, millor dit, i en aquesta tercera aula podem treballar el doble millor. Com he dit, separarem ja a partir d'avui els alumnes per cada aula i així cada aula tindrà un tutor i podrà estar soles en ell. Evidentment hi ha un auxiliar que és el que va a recolzar, sobretot els primers dies, perquè són quan més ploren i quan no te coneixen, va a recolzar els alumnes que faci falta. Aquesta mesura també es traslladarà al pati, que es dividirà en 3 zones. Una altra de les mesures serà doncs, que el pati es dividirà en 3 espais, 3 zones, anem a dir en valles, no? Doncs adaptades pels xiquets, perquè puguen eixir tots a la mateixa hora. A més, existeix un pla de contingència perquè en qualsevol cas de sospita s'actue ràpidament. Els pares també han de fer el propi per la recollida. Els pares i mares ja saben que si hi ha algun xiquet o xiqueta que presentarà algun símptoma compatible amb el Covid, doncs que ja no poden acudir a l'aula. Sí que està bé que també es posen en contacte amb els mestres per a informar-los. I en el cas de que saltaré, doncs, que noten algun símptoma en algun xiquet o xiqueta, estan ja dins de l'escola infantil, doncs què es faria? Doncs seguint el pla de contingència al protocol, doncs es separaria en una aula a part, el xiquet i xiqueta estaria sempre acompanyat per un mestre,
la respectiva mascareta y a partir d'ahí pues ja poses en contacte amb la família i en l'equip sanitari ja són ells els que dirien o donarien les pautes a seguir. En el primer dia d'escola infantil els protagonistes han estat els plors, però també les dolçaines música que utilitzen per a calmar els xiquets que troben a faltar la seva família. Pareix mentida, però a nosaltres ens va de categoria. Quan tu es poses les dolçaines, es poses els tabals i tot això, la majoria dels xiquets, en quan pots no tant, perquè no ho han escoltat tant, però quan la majoria dels xiquets ho escolten, així es va molt bé, se tranquil·litzen, escolten aquesta música, l'han escoltat, no, hem de pensar que l'han escoltat durant tot l'estiu pel carrer, i és una cosa molt familiar. I no ho sé, no sabria explicar per què, però a nosaltres ens va molt bé i els xiquets realment es calma molt. Fins divendres els alumnes faran un període d'adaptació amb un horari reduït que s'allargarà en els pròxims dies. D'altra banda, encara que en total fins ara són 43 els matriculats, molts d'ells s'incorporaran progressivament en els pròxims mesos. L'Ajuntament de Vinaròs també està treballant perquè el nou curs escolar s'iniciï amb la màxima seguretat en tots els centres de la localitat. Entre les mesures que s'estan prenent, s'han creat noves entrades als centres amb un protocol especial. Aquest dimecres al matí, la regidora d'Educació de l'Ajuntament de Vinaròs, Begoña López, ha comparegut davant dels mitjans de comunicació per a informar dels treballs que s'han desenvolupat als centres educatius de la localitat de cara a l'inici del nou curs. Una de les intervencions més importants ha estat la transformació del pàrquing per a professors del CEIP l'Assumpció en una nova entrada al col·legi on s'ha col·locat una passarel·la de fusta perquè els xiquets de P2, P3 i P4 entren de forma ordenada. Paral·lelament, al CEIP Jaume I també s'ha creat una altra porta directa als barracons per als alumnes de P2, P3, P4 i P5. Pel que fa a la resta de centres, s'han realitzat actuacions d'adequació a les aules i instal·lacions adaptades als nous requeriments establerts per la Generalitat Valenciana. A més, en els pròxims dies es pintaran senyals horitzontals en totes les entrades i sortides per tal de facilitar l'accés dels alumnes. D'altra banda, la regidora d'Educació ha explicat que s'establirà un protocol de seguretat especial per als alumnes que fan servir el servei d'autobusos per accedir als instituts, els quals hauran d'ocupar el mateix seient cada dia, així com pujar i baixar sempre des de la mateixa parada, amb l'objectiu de garantir un major control. En els dies vinents, les famílies rebran una carta amb totes les mesures adoptades per tal de garantir un transport segur per als fills. Una empresa alacantina s'ha convertit en notícia en les últimes hores. S'anomena The Good Stamp i està comercialitzant un setgell que té com a objectiu conscienciar als més menuts de la importància de netejar-se les mans. Con el curso escolar a la vuelta de la esquina, toda precaución parece poca. Una empresa alicantina comercializa en nuestro país sellos que ayudan a recordar a los más pequeños de la importancia de la higiene de manos. El producto se diseña para hacer cuatro estampaciones en un niño, ¿no? Dos en palmas, uno en cada palma y otro en cada anverso. En un minuto o así de lavado los sellos se van a borrar, ¿no? Pero lo que se recomienda, sobre todo en las escuelas, es que se les marque y durante todo lo que es la jornada que se va a exigir, se está exigiendo por parte de educación que los niños se laven 5 veces al día. El objetivo es que cuando terminen la jornada escolar, pues obviamente que no tengan esos restos del virus. Un producto aprobado por la Unión Europea y que además tiene cargas de tinta para 20.000 estampaciones y con posibilidad de recarga. Realmente las cargas de tinta que tienen nos pueden alcanzar perfectamente más de 20.000 estampaciones. O sea, no es un producto que se vaya a caducar. De todos modos, el repuesto que lleva pues se renueva y vuelves a tener otras 20.000 estampaciones. Creo yo que antes encontraremos la solución a toda esta situación que estamos viviendo, sí. Todo un boom el que ha suscitado el Protect Stamp Kits. Miles de padres y colegios de toda España se quieren hacer con uno de estos sellos, algo que ha pillado por sorpresa a esta empresa. Sí, se está animando esta semana, justo es cuando ha sido una locura. Estamos atendiendo todo lo mejor que podemos y pues sí que es cierto de que estamos teniendo mucha demanda del coronavirus. Los centros escolares y educativos se enfrentan a un inicio de curso completamente diferente y marcado por los continuos protocolos que tratan de velar por la seguridad de alumnos, pero también de los docentes.
També a Alacant, l'Ajuntament del Campelló ha llançat una web que pretén ser una eina per als veïns de la localitat perquè puguen conèixer quines són les mesures de seguretat que s'han de prendre al municipi mentre que dure la pandèmia. El Ayuntamiento del Campello ha lanzado una iniciativa llamada El Campello Seguro, una página web que resuelve todas las dudas y preguntas de los ciudadanos del municipio respecto a la situación que se ha creado a raíz de la pandemia. Medidas y legislación actual y en lo que nos encontramos ahora mismo. El tema de fases, decretos nuevos, decretos que se cambian de un día a otro. Entonces hemos decidido lanzar una página web. Esta página web es una página que es viva, que va evolucionando según nos marca el Ministerio o Consellería. Preguntas, normativas, recomendaciones. La página se enfoca en todos los espacios públicos de la localidad, como cementerios, mercadillos, playas o polideportivos, y a través de un código QR te permite conocer las medidas a seguir en cada espacio. Una vez que entramos a leer estos códigos QR, dependiendo del departamento o del parque o la cala o la ubicación que estemos, nos habla concretamente de ese sitio o ese entorno. Además, la web es responsive, es decir, se adapta a cualquier dispositivo electrónico y está traducida en 5 idiomas para que los extranjeros también puedan hacer uso de ella. Es una página muy accesible, muy intuitiva, también tiene una ventaja, que puedes compartir en diversas redes sociales, Facebook, Twitter, etc. El éxito de la página es demostrable en el hecho de que en una sola semana ya se han registrado 5.000 personas. Creo que ha tenido muchísima aceptación, estamos muy contentos y vamos, para nosotros nuestra mayor ilusión sería darla de baja mañana, eso sería para nosotros nuestra mayor ilusión, pero en fin, estamos en los tiempos que estamos. Estamos intentando hacerle a los vecinos, vecinas o visitantes del municipio un poco más fácil toda la cantidad de información que nos llega día a día o semana a semana. Recomendaciones, medidas sanitarias obligatorias de cada lugar del municipio y ayuda a cualquier duda que pueda tenerse respecto a ellas. Si desean acceder, solo tienen que entrar en www.elcampelloseguro.es. A la muntanya alacantina, el personal d'atenció primària denuncia la saturació de centres a causa de la Covid-19 i afronta els pròxims mesos amb expectatives molt negatives per la falta de recursos. La Comunitat Valenciana és una de les regions espanyoles que compta amb una major xifra de rastrejadors per a localitzar i aïllar positius per coronavirus i els seus contactes propers, un fet que permet minimitzar la transmissió del virus i, per tant, els seus efectes sobre la població. No obstant, aquesta regió és el cos mèdic d'atenció primària l'encarregat de rastrejar tots aquests casos, una tasca que duen a terme sense deixar de banda l'atenció diària als pacients habituals de qualsevol centre de salut, un servei que ja es trobava saturat abans de l'arribada de la Covid-19. L'augment de tasques per als metges i sanitaris d'atenció primària al Departament de Salut d'Alcoi anava a estar reforçada per contractacions que, segons denuncien els metges, no han arribat en les xifres previstes a la muntanya alacantina. La cita prèvia o les renovacions de receptes via telefònica han ajudat a descongestionar el servei, però la càrrega del seguiment dels positius per Covid és molt major que la descongestió telefònica. De fet, les centraletes de bona part dels centres de salut de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla es troben col·lapsades durant bona part del dia. Els aparells, segons denuncien els metges de primària, ni tan sols tenen mans lliures. Davant de la nova i agreujada situació, el personal d'atenció primària ha demanat una trobada amb la consellera de Sanitat, Anna Barceló. Volen plantejar-li la necessitat imperiosa d'alleugerar la càrrega de treball del personal del servei. És tan elevada que els seus responsables ni tan sols han pogut atendre visualment de TVA per a elaborar aquesta informació. Aseguren que no poden atendre simultàniament de pacients Covid i els seus habituals, ja que el temps d'atenció s'allarga. Si a això s'afegeix el fet de que cada metge de primària atén cada dia uns 60 pacients, als quals no pot dedicar el temps necessari, la qualitat del servei de salut a la muntanya es veu mermada. I tot amb vistes a la tardor, on s'espera un repunt dels casos de coronavirus degut al retorn de les baixes temperatures, amb les que el virus es sent de gust.
Per això, els sanitaris de la primària exigeixen a Sanitat més personal i mitjans materials per a un servei que consideren ofegat i que la Covid-19 pot acabar denunciant rematant. El presumpte assassí del crim del maleter de València, la parella sentimental de la víctima, ha sigut detès aquest matí a Suïssa quan tractava d'abandonar el país. Recordem que el passat 31 d'agost va aparèixer al maleter d'un vehicle abandonat al barri de Patrells de València el cos d'una dona amb signes de violència. El principal sospitós de la mort és el seu company sentimental, un home de nacionalitat colombiana que es trobava en parador desconegut. Les gestions dutes a terme per la Policia Nacional després del crim van permetre esbrinar que el presumpte autor havia abandonat Espanya. Gràcies als mecanismes de col·laboració internacional, aquest matí a primera hora ha sigut detès a Suïssa. L'arrest s'ha produït quan l'home es trobava en l'estació del tren de Ginebra per abandonar el país. I una de les novetats que s'han trobat els valencians al tornar de les seues vacances ha sigut la nova imatge de la plaça de l'Ajuntament de València, una plaça més verda i pensada per als vianants. És una de les imatges amb la qual es troben molts valencians després de la volta de vacances, la conversió en zona de vianants de la plaça de l'Ajuntament. Les obres finalitzaven la primera setmana d'agost. S'ha reordenat la circulació, s'han establit les rutes per al trànsit rodat i s'ha instal·lat un asfalt especial per a les zones per als vianants. L'actuació a la plaça va començar en maig, amb unes setmanes de retard a causa de la pandèmia i també la declaració de l'estat d'alarma. Al carrer, la polèmica continua estant present. A no tots els agrada la nova imatge que presenta la plaça de l'Ajuntament. Jo m'esperava altra cosa, perquè després de tantíssims anys, a lo mejor és perquè no està acabada. ¿Entiendes? Entonces una cosa que no està acabada no se puede saber. Pero es que hay más tráfico que antes. Y lo que son para los negocios, mal. Mucho mejor, ¿no? Más accesible, mejor, más tranquila. Quan menos cotxes, ni alguien pel mig de la plaça, i otra vez que millor per a la gent per a no estar pendent dels cotxes, de que si vas en xiquets i això, pues, i otra vez que em pare molt bé. Para la calidad de vida de los ciudadanos de València es un buen proyecto, que seguramente habrá errores, pero yo pienso que va en buen camino. Muy positivo que quede descongestionada de tráfico y que los ciudadanos podamos pasear tranquilamente por el centro de la ciudad sin tener el agobio de la circulación de vehículos. Hubiese cortado la calle de otra manera, hubiese puesto macetas más grandes con más capacidad de plantas y en cuanto al suelo, yo que vengo a veces a hacerme fotos, prefería que quedase como la carretera. Pero a mí me gusta el resultado, queda bastante bonito. Entre les novetats estan les lletres de la ciutat de València, dibuixades a enllambordes, en la zona en la qual es planta la falla municipal, on també s'ha recuperat el sol original de la plaça. La Diputació de Castelló s'ha incorporat al grup Traxa per tal de millorar la seva resposta davant les emergències. L'institució s'ha adherit a aquesta empresa pública com a accionària per tal de disposar de l'equip humà i material en cas d'emergència. La Diputació de Castelló formalitzarà en breu l'entrada de la institució en l'accionariat públic del grup Traxa, la qual cosa permetrà multiplicar els recursos tècnics i humans davant d'emergències o catàstrofes a la província i reforçar els serveis del Consorci Provincial de Bombers. El president de la Diputació, José Martí, ha qualificat aquesta incorporació com un gran pas. En quant a la millora en la resposta en catàstrofes es refereix perquè a partir d'ara només bastarà una sol·licitud per a disposar de manera immediata dels més de 11.000 treballadors i 1.200 màquines que conformen aquesta empresa estatal. Fins ara, la Diputació havia de licitar els serveis de resposta o fins i tot usar altres administracions com a intermediaris per a sol·licitar l'actuació de Traxa. Una vegada es forme part de l'empresa, es guanyarà major celeritat a l'hora d'actuar en cas d'emergència. En aquest sentit, ha recordat el president que durant el temporal de neu i marítim del passat mes de gener va ser la Generalitat Valenciana qui va haver de sol·licitar el seu suport, amb la peculiaritat que després van treballar sota les ordres del Consorci Provincial.
La Diputació de Castelló materialitzarà l'entrada en l'accionarat amb la compra d'una acció valorada en 8.225 euros. Actualment, l'empresa pública està participada majoritàriament per l'Estat, a través del CEPI i l'Administració General de l'Estat, i en un menor grau per les comunitats, ciutats autònomes, diputacions provincials, cabildos i consells insulars. El grup Traxa compta amb 3 dècades en la seva esquena donant un servei a la província de Castelló, però serà ara quan es posi per primera vegada al servei directe de la seva institució política més important. A més, compta amb una seu completament equipada amb maquinària de resposta en cas d'emergències. El diputat de Bombers, Abel Ibáñez, ha destacat que gràcies a aquesta incorporació podrem mantindre majors vincles amb altres territoris, ja que els centres de treball es retroalimenten entre ells, intercanviant equipaments i maquinàries depenent de les seues necessitats. La localitat de Xàtiva ha fet un balanç de la temporada turística que enguany ha deixat unes dades molt positives. De fet, un dels principals reclams turístics de la localitat ha sigut el castell. El castell de Xàtiva ha estat un dels destins preferits per al turisme nacional durant aquests 2 mesos d'estiu, donada la situació provocada per la pandèmia de la Covid-19, que ha animat a buscar destins de proximitat durant aquesta època estival. Podem afirmar que estem molt contents amb les xifres, perquè quan encara estàvem en ple confinament vam apostar per realitzar una bona campanya de promoció turística d'estiu, una bona campanya centrada en el turisme nacional, en el turisme de proximitat, i apostarem també per obrir des del mes de juny el castell i els principals monuments turístics de la ciutat tots els dies de la setmana, ampliant el seu horari habitual, i gràcies a aquest treball, gràcies a aquest esforç, hem obtingut un 30% més de visitants nacionals aquest estiu. El passat mes de juliol van visitar el castell 3.365 turistes espanyols, mentre que en agost el nombre de visites ha sigut de 6.619. La província de València aporta el major nombre de visitants durant aquests mesos d'estiu, seguida en aquest ordre per Alacant, Madrid, Barcelona i Castelló. Pel que fa a les visites en altres espais de la ciutat, també han tingut certa afluència l'exconvent de Sant Domènec i l'Espai Borja, en funcionament des de finals del passat any 2019, i els museus de Belles Arts, Casa de l'Ensenyança i de l'Almodí, que també van acumular un bon nombre de visites durant aquests mesos. Parlem ara de cultura i ho fem a València, on el grup La Mutant ja ha presentat la seva proposta d'oci per a la nova temporada. La Mutant presenta la seva nova temporada amb el fer propòsit de donar cabuda als espectacles que van ser ajornats per la crisi sanitària. Una sèrie de muntatges i certaments que, unit a un bon nombre de propostes noves, fan d'esta programació un dels reptes més ambiciosos als quals s'ha enfrontat l'espai municipal. La coordinadora artística Marta Banyul s'ha referit especialment al gran esforç que suposa per a tot l'equip esta arrencada de temporada fins a desembre. Per la seva banda, la regidora d'Acció Cultural de l'Ajuntament de València, Maite Ibáñez, ha destacat la recuperació dels espectacles ajornats. Este any empezamos la programación en septiembre, vamos a ampliar septiembre y octubre para dar cabida a todas las propuestas que tuvieron que paralizarse por la pandemia. Vamos a continuar con las medidas de seguridad establecidas por el Ministerio de Sanidad, y luego además ofreciendo pues una variedad tanto de danza, performance, audiovisual, teatro, circo social para los próximos meses dentro de La Mutante en Valencia. El espectáculo que obre la programación este cap de semana es Lázaro, una revisión contemporánea del Lazarillo de Tormes. Después de las representaciones de Lázaro y las proyecciones documentales de Íntims a Pausa, la música es convertirá en la protagonista indiscutible de La Mutant al llarg del mes de septiembre. I fins ací arriba el nostre espai informatiu d'avui. Recordeu que nosaltres tornem demà a la mateixa hora, que tenen tota la informació a les nostres xarxes socials. Fins demà.